Bon dia des de l'estadi de Somos. El Mallorca fa comptes oficialitzar en pocs moments, en les pròximes hores, el nom del pròxim entrenador del club. De fet, ha sortit Pablo Ortells a dinar fa poca estona i ha atès un equip d'aquesta casa, ha confirmat aquesta informació que el Reial Mallorca està tancant aquesta operació. Dos noms damunt la taula, coneguts, el d'Andoni Iraola i també el de Luis García Plaza. Escoltam a Pablo Ortells. Estem acabant de tancar-lo i ja està, quan el tinguem donarem... S'està acabant de tancar? Sí, estem treballant en això i quan estigui tot fet vos ho direm. I se pot saber nom? No, encara no se pot saber. Vale, però s'està acabant de tancar. Quan estigui fet vos anunciarem. Avui no te puc donar fetge, però lo abans possible. Perfecte. Vale? Tot això quan fa gairebé 48 hores que Vicente Moreno va sortir direcció a Barcelona per fitxar per l'Espanyol i quan el Reial Mallorca comença els entrenaments dilluns que ve. Per tant, una decisió que és bastant urgent i que ha d'arribar amb el vistiplau d'Estats Units. Una decisió, com dèiem, que és ja bastant urgent que arribi la contratació del pròxim entrenador del Reial Mallorca.